Viladecans és un dels 5 ajuntaments que a través del Consell Comarcal del Baix Llobregat invertiran la nova incubadora d'empreses de l'Agència Espacial Europea. Amb seu al campus de la UPC de Castelldefels, és la primera incubadora de l'ESA a tot l'estat i acollirà 40 startups en 4 anys. Els projectes que s'hi vulguin instal·lar hauran d'aplicar les tecnologies de l'espai a la seva activitat. En temes tèxtils, en temes d'aïllaments, en temes d'elements de construcció. És a dir, el que es tracta és les tecnologies que s'estan utilitzant per la indústria aeronàutica i de l'espai, utilitzar-les també i poder-les aprofitar per altres sectors per generar productes innovadors. I això, evidentment, és un valor afegit pel territori del Delta. L'objectiu és generar coneixement que puguin utilitzar les empreses que ja hi ha al territori. D'acord amb el conveni firmat avui, els ajuntaments de Viladecans, Gavà, Sant Boi i el Prat aportaran 31.250 euros cadascun en 4 anys i Castelldefels, seu de la incubadora, n'invertirà 125.000. L'avantatge que tenim amb aquesta zona delta és la capacitat dels 5 ajuntaments de col·laborar, de treballar junts, independentment del color polític dels seus alcaldes, independentment de tot. Portem molts anys treballant junts en projectes com, per exemple, el clúster de mobilitat, que és, d'alguna manera, el que ha donat peu a poder ara presentar aquest projecte tan important per la comarca i tan important per les nostres empreses. A banda de la inversió dels ajuntaments del Delta, que suma 250.000 euros, el projecte compta amb un pressupost superior als 6 milions i participen l'ESA, Caixa Capital Risc, la UPC, l'Àrea Metropolitana i l'Ajuntament i la Diputació de Barcelona. Des de la primavera s'estan seleccionant les empreses que podran instal·lar-se a la incubadora, que es posarà en marxa en les properes setmanes.